Hem acabat molt emocionats aquesta 9a edició del Festival Sismògraf, la tercera com a mercat estratègic de la dansa a Catalunya. Hem presentat gairebé una 50ena d'espectacles entre propostes d'aire lliure i d'interior. Molts ciutadans han volgut fer de públic amb aquestes propostes que els hi hem presentat i també ens hi han volgut acompanyar gairebé 200 programadors, molts d'ells internacionals, que hauran trobat, esperem, dintre les moltes propostes que hem presentat, coses que ben segur els aniran bé per presentar a les seves ciutats. Un dels reptes que tenim com a festival és intentar trobar el millor lloc possible per presentar cada espectacle. La singularitat que té Olot, el seu paisatge, els espais naturals que envolten la ciutat, ens ofereixen uns espais magnífics per acollir molts d'aquests espectacles dels que es presenten a l'aire lliure. Com a indrets especials tenim la Moixina, on aquest any hi hem presentat Hablar con las plantas, un espectacle que mig el públic havia d'anar a peu, mig havia d'anar en bicicleta, així com hem presentat també la Muntribes, la Cyborg, que té un xip de sismògraf implantat al braç en la gradera del volcà Montsecopa. Ella ha estat, a més, molt contenta de poder-lo presentar en un entorn que s'adeia tant amb la seva proposta artística. El projecte Labranza ha estat un dels èxits del festival perquè és un projecte que ja portem molts mesos treballant. La gent del col·lectiu La Majara ha realitzat un taller amb ciutadans d'arreu de la comarca que han volgut apuntar-se i fer aquest treball coreogràfic a partir de les feines del treball al camp que ha proposat la companyia per a aquest espectacle. Un dels reptes que ens plantegem com a festival és acostar la dansa a tothom i per això pensem que és molt important la part pública, la part de dansa que presentem en espais urbans, en espais ciutadans, que la gent es troba quan va a comprar o quan surt de buscar els nens a l'escola. Per altra banda, hi ha molts espectacles que ocupen tot el centre de la ciutat d'una manera deambulatòria. Projectes que treballem al llarg de l'any, com ara el Mirall, amb joves de l'Ideal o d'altres col·lectius que volen preparar petites peces de dansa per ensenyar-se durant sismògraf, o especialment el projecte que treballem amb el Conservatori Superior de Dansa de l'Institut del Teatre, aquest any coreografiat per la Sol Picó, on 25 alumnes ens han portat aquesta barca tan emotiva, aquesta barca que va travessar el Mediterrani carregada de gent que intentava escapar de la violència i de la guerra, doncs que han portat aquesta barca per tot el centre de la ciutat, fent-nos emocionar, fent emocionar, de fet, a tot el públic que s'han trobat. Les places del Turín són un altre indret que també ens agrada molt de treballar perquè tenen moltes possibilitats i perquè al tenir els dos nivells donen cabuda a molt de públic que pot veure molt bé els espectacles. Un dels objectius de Sismògraf com a mercat estratègic de la dansa a Catalunya és esdevenir el punt de trobada dels professionals del sector. És per això que Sismògraf acull des del projecte Pro 365
fins al Wikiprojecte Sismògraf, com també aquest any a nivell internacional la FIT, la Finestra d'Internacionalització de la Dansa a Catalunya. Sismògraf el que vol, en tot l'apartat professional, és una mica oferir aquest espai amable perquè els programadors es trobin des de fent un cafè a l'espai professional, a la cua dels espectacles o fins i tot a la nit al Sismobar, per anar-se coneixent entre ells, teixir complicitats i així ajudar a augmentar la programació de dansa al nostre país. Pere Faura ha estat, sens dubte, una de les estrelles del festival perquè hem estrenat la seva trilogia Sweet Suite, és a dir, 3 espectacles, Sweet Fever, Sweet Tyranny, Sweet Precarity. Cada un d'ells té una singularitat especial, des d'un solo on en Pere Faura s'ha despullat de cos i ànima. Ens ha presentat també el seu espectacle de gran format a l'escenari, que va ser amb el públic dret un dels èxits del festival. I també l'hem tingut a la ciutat des de molts dies abans del Festival Sismògraf, impartint un taller per acabar construint aquest Sweet Fever amb tots els participants, donant-ho tot i passant-s'ho molt bé, com realment vam poder veure els que fèiem d'espectadors i teníem també moltes ganes de pujar i ballar amb ells. Un dels espais estrella d'aquest sismògraf ha estat, sens dubte, el pati de l'Hospici, on hem muntat un gran escenari, de fet de les dimensions gairebé tan grans com les de l'escenari del teatre principal, amb una magnífica grada. I ha quedat un espai realment preciós, les companyies ho han valorat molt bé i també el públic assistent, que malgrat el fred i una mica les mantetes que vam haver de posar per solventar-lo, han ajudat a crear aquesta mena de caliu tan especial que s'ha creat amb aquestes 3 peces importants que hem presentat allà. Esputnik Blanc és un espectacle que ha estat pensat especialment pel claustre del Carme, un espai magnífic de la ciutat que aquest any també hem aprofitat per presentar-hi espectacles al festival. Una de les novetats del sismògraf d'aquest any ha estat la idea de l'erupció, de presentar a partir d'aquest concepte d'erupció una mirada particular, en aquest cas ha sigut sobre un territori, sobre el País Basc, i en la Sala Turín hem creat aquesta mena d'ecosistema de la dansa basca, tant amb la presentació d'espectacles com amb l'organització de petites xerrades i encontres entre programadors i agents que donen suport a la dansa al País Basc i programadors catalans. Per nosaltres també és molt important generar context educatiu per tots els projectes que plantegem a Sismògraf. Per això, des de tirabuixó amb els nens de les escoles o la maleta del Dan Dan Dansa fins al Tots Dansen de secundària o els diferents projectes participatius de tallers que es generen o fins i tot el Sismo en família, que ha estat un dels èxits d'aquest any, ens ajuden a incorporar la dansa en el quotidià dels més joves i fer que no quan siguin grans, sinó que ara mateix ja esdevinguin públic per la dansa. Gent emocionada, gent que se li escapava una llàgrima, nens que cridaven bravo al finalitzar una peça. A nosaltres ens agrada molt quedar-nos amb aquestes sensacions i pensem que
aquest any, aquest festival, ha estat una mica això, ha estat una successió ininterrompuda durant 4 dies d'emoció, de sentiment de felicitat, de sentiment de compartir alguna cosa, tant els artistes com el públic, i crec que això és el que es transmet als programadors i als professionals i que fan que valorin molt aquest nostre festival, tant per l'entorn com per l'acollida que les propostes artístiques tenen per part del públic. Bueno, és una experiència que li desitjo a tothom que estigui relacionat amb el món de la dansa o no, perquè és necessari que la gent s'apropi al món de la dansa i no només estigui obert a gent que estem relacionats. Molts espectacles, sobretot el primer dia, no podia aplaudir. Me quedava tan commocionada. Ha sigut un luxe. Hi havia gent que deia això és massa intens, costarà molt de seguir tot, serà com insuportable, i no, en absolut. Viure l'experiència i és espectacular. Descobrir una altra manera de comunicar, no a través del que és oral, sinó a través del cos. És una experiència que m'ha donat molt, que encara haig de fer com molta integració, i realment m'agrada molt el que pugueu fer aquesta proposta, perquè és com, ara jo tinc l'oportunitat de fer com ressonància, com ona magnètica, no? Com del millor públic del que he viscut, poder-ho compartir i que hi vingui més públic també. O sigui que és un regal. Gràcies.